Hola, som el grup de Llamlítics i avui us vindrem a parlar sobre l'organització d'Hispània. Ara us deixo amb la meva companya Clàudia Busquets. Un cop conquerida Hispània, els romans la van incorporar a l'imperi romà. Hispània la van dividir en 5 províncies per organitzar-les millor. Ara us deixo amb la meva companya Ariadna. Hispània estava dividida en 3 províncies que es deien Tarraconense, Bètica i Lusitània. I tu, Miquel? Hispània després estava dividida en 5 províncies que es deien Tarraconense, Cartaginense, Bètica, Lusitània i Galícia. La nostra experiència sobre el nostre PowerPoint ens ha semblat molt positiva. Per què? Perquè hem après molt!